Vaig estudiar la diplomatura de logopèdia a la Blanquerna de l'any 97 al 2000. Eh, pensava que, bueno, vaig acabar l'any 2000 i pensava que no, eh, no trobaria feina. També venia de gust continuar-me formant perquè llavors doncs, eh, no era un grau de logopèdia no, i llavors doncs, eh, considerava que necessitava més formació. I uh, eh, vaig especialitzar-me eh, dins de la facultat també. Vaig, vaig cursar dos postgraus, el d'any cerebral i el de veu, eh, aquell any. L'últim any de carrera vaig fer les pràctiques aquí a l'hospital, després doncs, vaig començar a treballar aquí el mateix any a Goodman, a temps parcial, i Goodman ha anat creixent i mica en mica doncs, també jo he anat creixent. Nosaltres aquí tenim alumnes de pràctiques de la Blanquerna i considero doncs, que els, la gent que sortim de la Blanquerna, els professionals que sortim de la Blanquerna, tenim una altra manera de fer les coses. La formació a Blanquerna és molt propera, eh, perquè hi ha un seguiment doncs, a partir dels seminaris, hi ha un seguiment molt proper de la teva formació i eh, també a més bueno, trobo que hi ha uns grans, grans professionals eh, com a docents. Crec que és molt important que cada vegada es potenciï més la recerca i penso que la formació de Blanquerna no, t'hi aboca a, a potenciar a, a aquest esperit no, de, de fer les coses d'una forma científica rigorosa. El meu pastor Blanquerna m'ha fet créixer per, personalment i professionalment. Les pràctiques van fer que em captivés el món clínic, el món de discapacitat. I el que ens ensenya Blanquerna és que més enllà no, de, la, de, de la formació sempre hem de veure la persona, no? la persona que tenim al davant, i escoltar, eh? perquè en el pacient sempre, sempre eh, està la resposta. Jo penso que això és una que s'aprèn, i això no està als llibres.